Aquesta és una crida de Piera Televisió a la participació el proper 19 de desembre a la Societat Foment de Piera. És la gala en col·laboració amb TV3, és la gala a favor i ajuda de les malalties mentals. Fa un temps vaig perdre la relació amb dues persones, dos grans persones. Últimament hem tornat a estar en contacte i aquestes dues persones, diré's noms, en David i en José, són grans amb la feina que fan i són grans com a persones. Només els hi vaig insinuar doncs, la tasca que s'estava fent a Piera Televisió per aquesta gala i els hi va faltar temps per dir nosaltres també volem col·laborar amb aquesta crida. Doncs bé, ells fan la crida com tots nosaltres, a la participació el proper 19 de desembre a la Societat Foment de Piera. Esto es Estopa. Hola amigos y amigas de la televisión de Piera. Queremos mandar un saludo muy fuerte a toda la gente que está colaborando en esta campaña de la maratón, de TV3 contra las enfermedades mentales. Queremos que la gente colabore y expresamos desde aquí nuestros ánimos de que la gente colabore y que esto se visibilice aún más. Salud. Tengo que decidirme. Ya aún no sé si en ninguna parte existe.